proposàvem la implantació d'un sistema de chatbot com a eina de suport o de sistema d'atenció als usuaris dels diferents col·lectius de la URB. Com a idea, partint del que ens presentem en el projecte d'idees, té múltiples implantacions, es pot fer servir per moltes coses, però abans de res us volíem explicar una mica què és un chatbot, com funciona i quina seria una de les possibles implantacions que es podrien fer. Un sistema chatbot és un software que permet mantenir una conversa de forma autònoma. A través d'una eina de missatgeria instantània, la persona, l'usuari, pot fer consultes i el sistema li va donant respostes a partir de la informació que disposa en una base de coneixement. Li dona respostes de forma automàtica, però a part de donar-li, de mantenir una conversa, amb un chatbot podem fer altres coses, podem fer accions, podem demanar que es faci una acció. Podem dir que ens inscrigui en una activitat o que s'obri un cau perquè necessitem fer notificar algun problema o fer una recerca d'una informació concreta dintre del sistema. Com ho fa? Partim d'una base d'informació. Necessitem una base d'informació en format de preguntes i respostes que ja disposem que se li presenta al sistema d'entrada, que és el punt d'inici d'aquesta base de coneixement que té el chatbot. A partir d'aquí, i a través de les preguntes que li van fent la gent en el sistema, de les respostes que fa, i aplicant intel·ligència artificial, va millorant la qualitat de la resposta fins a poder garantir una millor resposta i en això entenem que una millor satisfacció de l'usuari, que és el que està fent les consultes i que està interactuant amb nosaltres, per poder arribar amb ells a donar-li una informació més concreta del que buscava. El chatbot el que ens ofereix és que la càrrega, alliberem de càrrega de treball al personal gestor del procediment. Per què? Perquè no ha de dedicar temps a tasques que són mecàniques i molt repetitives. La persona que es relaciona amb la universitat està més satisfeta perquè pot rebre una resposta immediata. Resposta immediata i en qualsevol moment del dia o de la setmana, perquè aquesta eina ens permet tenir-la funcionant 24 hores al dia, 7 dies a la setmana. Cal dir que la societat està canviant i cada cop més demanda una resposta més immediata. Per exemple, una persona que vulgui obtenir, saber el preu, un preu que hi hagi, que vulgui matricular o el que sigui, i poder consultar aquesta dada en qualsevol moment del dia, pot ser fora de l'horari d'atenció de la universitat. Tenir aquesta dada li permet prendre una decisió en aquell moment. Això millora el nivell de satisfacció. També tenim un punt central d'accés. No cal que vagi a anar a buscar la informació a diferents planes o a anar a consultar a una finestra, a una ubicació o a una altra. Això és el punt centralitzat és el que ens permet. I també podem afegir nous canals d'atenció segons creguem en cada moment els que siguin necessaris. Com es fa això? Què implica? Què seria necessari per poder implementar el chatbot? Doncs això necessita, a banda del software, està clar, una llista de preguntes i respostes, diverses llistes de preguntes i respostes que s'obtenen a partir de la informació que normalment es demanen dia a dia. Aquestes llistes s'han de revisar periòdicament en aquesta revisió s'ha de veure si es millora o se redefineix aquestes llistes per mirar de donar una resposta més d'acord amb els nivells de qualitat que busquem. A banda d'això, el sistema té mecanismes per mesurar el grau de satisfacció de la resposta i si aquesta resposta no és correcta, se detecta i juntament amb la IA que porta l'eina permet millorar la qualitat de la resposta. Ara, els exemples. Ara jo us explicaré els llocs on se pot aplicar i algun dels llocs podria ser, per exemple, la intranet, el procés de preinscripció i matrícula, per saber informació general de lo que és la universitat i també com a unitat gestòries d'una aplicació d'un sistema d'informació. I en concret, n'explicarem dos.
Llavors, un dels quals seria, per exemple, quan busquem informació a l'intranet. No? Quan busquem informació a l'intranet, realment tenim molta informació i moltes vegades és difícil trobar-la. Per exemple, si volem tindre informació sobre els tràmits en línia, si realment no saps on buscar, per exemple, per demanar les vacances, necessitaràs saber que realment has d'anar a tràmits en línia per trobar-ho. I si ets nou, no sempre tens aquesta informació. Llavors, el que nosaltres proposem és ficar l'eina aquí en un costat lateral, on ràpidament tu pots consultar i tindre una resposta immediata, no? Tal com han comentat els meus companys abans. Llavors, l'eina aquesta se pot ficar en diversos formats. Un format podria ser dins de la mateixa intranet o inclús a través d'un WhatsApp on realment podries tindre les diferents respostes. I després, una altra de les aplicacions que han ficat aquí com a exemple seria dins de la mateixa web, no? Per exemple, es podria utilitzar per trobar informació de la matrícula, de l'automatrícula, tal comentaven ells, de trobar horaris, de trobar qualsevol informació que pugui ser complicada de trobar. Llavors, també a través del xat este intern se podria trobar. Llavors, al final són eines que són més atractives de cara al jovent i que poden donar més satisfacció de cara al públic en general, o inclús als propis treballadors. I finalment, volem agrair al Consell Social per fomentar el premi, no? De que s'implanten iniciatives per millorar les eines existents, als membres del jurat, a les persones presents a la sala i a l'audiència que es vegi pels canals de difusió.